Som a la Fundació Palau de Caldes d'Estrac, on des de l'any 2003 conserva i difon el llegat del poeta, assagista, contista i biògraf de Picasso, en Josep Palau i Fabra. Enguany estem de celebració, és una celebració oficial, una commemoració oficial perquè celebrem el centenari del seu naixement. El 21 d'abril del 2017, en Josep Palau i Fabra hagués fet 100 anys. L'obra literària de Josep Palau i Fabra és ingent i abarca des de la poesia, els contes, el teatre, la dramatúrgia i l'assaig. L'obra més coneguda és Els poemes de l'alquimista, que ha estat reeditada 13 vegades. Avui recomanem Els contes, un recull de contes que porta per títol Contes despullats i la tesi doctoral del diable. És un recull de contes que s'ha reeditat en motiu de la commemoració oficial del centenari del seu naixement. Són contes alegres, són contes on hi ha molt erotisme, són contes on sobretot hi ha molta imaginació, perquè la imaginació, que la relaciono amb el sentit de l'observació que té en Palau, és el centre, el pal de paller d'aquests contes. El conte, però, que jo li tinc més estima és La llegenda dels ulls de sirena. Creiem que Palau es troba amb uns pescadors en una d'aquestes converses dels tiberis que feien per la nit, i un d'ells, en Nando, li explica que les sirenes existien abans, que va ser a causa del cristianisme, que arriba i fa fora el paganisme i les llegendes paganes, que les sirenes acaben morint. Ens resta, però, els seus ulls, que són aquestes petxines que precisament es troben emparellades a les platges de la Costa Brava.